de bonica i té una duquesa que molts d'aquí no saben mai, perquè creuen que és difícil i que no cal sacrificar-se en estudiar el seu cabdal. Sí, amb una de sola ja passen, i total, per què cal? I jo voldria viure en un racó d'aquesta terra estimada, on fer volar coloms al meu lloc, creient que serà ben tractada. Parlar amb orgull de debò, com si fos la virtut alada, no haver de demanar perdó per no ser entès altra vegada. Em fa mal viure al meu país mendicant la meva cultura, parlar-ne com si no servís la seva llarga singladura. Mai no podrà ser un camí llis ser el que som sense censura. Mai no hi haurà un compromís d'entendre la nostra postura. Molí de vent i bisturí de paraules a la deriva, repetides dalt de la riba de la història sempre així. Voldria conèixer el festí dels qui a tota hora fan fogata i escampen l'anunciata posseint el nostre destí. Que la raó porta posada i el poble n'és el paladí.